Aquest passat dimarts 13 de maig s'ha celebrat el ple municipal del mes corrent. La reunió consistorial va comptar amb 12 punts de l'ordre del dia. Els més destacats, però, van ser l'aprovació de l'adjudicació del servei de recollida selectiva, la modificació de crèdit dels pressupostos del 2017 i la moció per a l'alliberament del superàvit dels ens locals. Aquest 30 de maig s'ha materialitzat l'adjudicació del servei de recollida selectiva dels residus del poble. El procés d'adjudicació ha transcorregut pels passos establerts per la llei, però el ple va ratificar l'empresa adjudicatària. En tot Catalunya hi ha 9 empreses, s'ha de presentar una només, l'Arca. Per tant, també val a dir que un preu molt inferior que paguem ara, amb més serveis. Ara pagàvem 435.000 l'any, ara pagarem 409.000 i ampliem porta a porta el Casserell, zona de l'hotel i Urbapol, una part. L'adjudicació es va aprovar amb els vots a favor de PDeCAT i Junts per Sant Pol i les abstencions d'Iniciativa i Esquerra Republicana de Catalunya. A més, la reunió consistorial va aprovar una modificació de crèdit en els pressupostos de l'any 2017. Esquerra, per la seva banda, va donar-ne la seva opinió. L'altra cosa a comentar, el de sempre, de la mateixa manera quan es va portar al ple la votació del ple el pressupost del 2017, una llàstima que renunciem a gestionar els recursos municipals i els deixem amb romanents de tresoreria positius que després ens obliga a cancel·lar crèdit al mateix temps que quan aprovem els pressupostos diem que no tenim recursos per fer inversions. Jo crec que ja ens ho vam parlar a l'aprovació del 17, s'està constatant amb la incorporació de crèdit del 16 i tornarà a passar amb la incorporació de crèdit que farem el 18 amb el romanent que sortirà del 17. Per últim, tots els partits al plenari van presentar una moció conjunta per demanar l'alliberament del superàvit dels ens locals. L'objectiu de l'Ajuntament de Sant Pol és destinar-lo a partides pel poble, però la llei actual obliga a utilitzar el superàvit per eixugar deute. El ple vol canviar aquesta situació. El fet que els ens locals es vegin privats de la possibilitat de destinar el superàvit generat a les finalitats que considerin més importants per al seu àmbit territorial és un greuge que va en detriment de la dotació de serveis i equipaments a la ciutadania de forma injustificada, atès l'incompliment dels objectius d'estabilitat pressupostària. Per aquest motiu, es considera necessari que, dins del marc de l'estabilitat pressupostària, es permeti que els ens locals reinverteixin el superàvit de la forma que considerin més convenient segons les necessitats de la ciutadania i del territori afectats. Finalment, es va fer un petit torn de pregs i preguntes.